Idò, mira, Rus, ha acabat el circ i ara és el tonto, ninats, perquè els ha fet molta de gol, aprova tot això que feien aquesta gent. I com per veure, ara fan aquest tallers de malabars i de croacis. Jo res, m'hem hagut de llevar els xipells i els càtius, perquè es fa molta calor. I quasi sortint que l'ha pot de tirar. Ara serà s'escura, això. Perquè si no hi poden estar. Bueno, mireu quina fila no tenim de gent que espera per poder pujar amb l'ajuda d'aquestes dues atletes, havent de dir, men, nines, a vosaltres no vos fa por, això? No. No. Clar. I vosaltres què feu? Espereu per pujar, o no? Sí. Però sabeu que ets segur, o no? Bé, vos han posat això, què és això que han posat aquí? Un colxó. Un colxó, vos han posat un colxó, no? Vosaltres sou d'aquí? No ho saben, no ho saben. Men, què vos penseu, què trobeu que és el més difícil que fa aquest nin ara, per exemple? Girar-se. Girar-se, perquè se posen cap per avall i tot. Però mireu aquest nin, perquè no té gent de por. Mireu-lo. Mem, aquest d'aquí, jo tu te veig amb ganes que sigui d'atrevit. Mem, conta-mos, tu ja ho has fet o no? Sí. I què, ha estat fàcil o no ha estat fàcil? Bueno, això de girar-se és un poquet difícil. És un poquet difícil, això, posa-se cap per avall. Bona idea, si veus, els més grandolars són aquí, que esperen. Digues, Raül, anàveu els petitonets, que també és això per ells. Escolta'm, no vulguis enguar. No, no pujaré. Si ara tu vols que ninons que ho fan, tu no podries provar el manco seure en aquesta tela. Proveu, si ho fan aquest ninó, no ho faràs tu. Tu saps que jo soc molt trobada. A més, no he vengut en diumenjar d'avui, perquè he vengut en sa falda. I si ho hagués sabut, però tu saps que jo si ho hagués sabut, he vengut amb un banc calçons. Així que, però mireu tots aquests ninets. Mireu tots aquests ninets que estan d'així. Això ho pot provar. Què fas tu, en tant que feia voltes? Ui, qui me vol pegar, tu ara? Ai, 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 ai. Men, què feies, anar que jugueu, voltes? A res. A res, no jugava res. Bueno, Raül, no podríem venir a Pollença, perquè tot això està ple de nins, però no podríem venir a Pollença sense veure. I que això el coneixem. Sí, el Joan Martorell, el Pollencí, per excel·lència. Aquí en Raül avui. En Raül, en Raül. Raül estava frestiat per allà, o no? Però avui no jo havia de fer de papà, no? Que veritat que sí. Avui m'ho haig de fer de papà, estic amb la meva filla, nebots, cosins, de tot. Digue-li, Àngela. Però indiqueu una gent ahir que s'ho estan passant molt bé. Hi ha molta gent, perquè ara mai estem en festes, tenim tota una setmana plena de festes i de tot. En Raül te vol dir qualque cosa. Digue, Raül. Què m'ho vol dir? Comenta-li a en Joan que sí, que estem molt frescats, però que l'enyoram, eh? Jo no l'entro. No t'ho m'entres. Que l'enyoram, que l'enyoram. Però m'ha anat bé, per això de costa'm un poquet, tu veus? L'enyoram. Que t'envien un beso molt fort. Una ferrada forta. I que t'enyora molt, que t'enyora molt. Tots equipo, eh? Ja ho sentit, eh? Bueno, nosaltres quedem per aquí, perquè ara venen els xeramiers, els gegants i molta més festa. Vinga.